aquí a la zona de baixada, molt guapa, molt trialera una mica, i bueno, veiem. Aquest és el tram de, diguéssim, de baixada a la carretera de Castellà fins a aquí arribar, es pot arribar ja a Plans de Montvilà i direcció cap a Sant Julià del Tell. Sant Julià del Tell és allò? Can Déu. Però bueno, nosaltres avui no hi arribarem. Avui no està programat, ho sento. Sí, avui entrarem per allà. Hola, bon dia. Aneu molt pensatius, noies. Que no xerrem. Anem a buscar direcció al torrent de la Matzuca, ok? Bueno, aquí hi ha, diguéssim, el que és la caseta d'informació i tota la història de Can Montvilà. I el torrent del Matzuca. I ara ja travessarem aquí, que aquesta és la carretera que va al camp de golf del Prat. I nosaltres anirem cap allà, pim-pam, i bueno, anem a buscar cap allà baix. Sí. Va. Fins al baixador de... fins al baixador de Torre Bonica. I ja agafarem ja i entrarem a Terrassa per aquest cantó. Ok? I vinga. Cap problema, de moment. Això va ser un corriol. Ara,
Venga. Hasta donde dé, tío. Cap problema, de moment. Wow. Aquí el baixador, que a vegades és pujador, clar.
Oh!